donar una ala de feixisme, sembla que Badalona ha arribat. El llargarut, líder del pepeisme, milers d'octavetes ha repartit a la ciutat. Vinguem d'on vinguem, Badalona som tots i totes. I si la xenofòbia no l'aixafem, els polítics incompetents es posaran les botes. Diable soc, diable seré i la propaganda feixista cremaré! Aquest any la penya res de res. Ni play-off, ni ULEP Cup, ni la Copa del Borbó. Déu-n'hi-do, quin palmarès. Ni defensa, ni rebots, ni casa d'entrenador. En Cito Alonso van facturar, però en Pepu tampoc els ha sabut redreçar. Mà dura i més pedrera, i qui no se senti verd i negre, coça el cul pel darrere. Diable soc, diable seré, i per la penya fitxaré! Voldria destorbar en aquesta preciosa vetllada, però Lucifer dona l'ordre, comencem d'una vegada. En la fosca de la nit demostres la teva maldat. Però el poder del cel és infinit, no té ni límits ni edat. Àngels del cel, ajudeu-me! El foc del mal cal apagar i els guerrers de Lucifer tot just hem d'humiliar. Lucifer, no et sents ofès? Estàs quiet? T'has quedat mut? Estàs quiet sense fer res? Un home mascle com tu, amb aquestes 4 banyes, no es veu amb cor amb aquest pelacanyes? El teu poder m'enlluernà, quin plaer fer junts maleses. I ara t'està fent dubtar? Vine amb mi a fer bestieses. Sant Anastasi no pot vèncer. Queda't quiet i ara veuràs.